Ibandón, no el Josep Manel. Josep Manuel, sí, bé, Josep Ivan. Josep, per abreviar. Estem amb aquest llibre, Manel García Grau, el poeta de la dignitat, que és el teu últim llibre i que es presenta aquest divendres a la biblioteca que porta el seu nom, precisament. Sí, efectivament, aquest divendres a les 18 hores a la biblioteca Manel García Grau. Esperem que el temps ens acompanyi, perquè diuen que amenaça pluja, però en fi, confiem que divendres puguem fer la presentació sense cap incident. La figura de García Grau és molt interessant per a la gent que escrivim, perquè és una de les figures literàries potents d'aquí del territori que ha anat un poc més enllà, no? També és conegut o reconegut a un ampli territori, no? Més enllà de les fronteres de les nostres comarques. Ja tocava, no?, fer un llibre sobre Manel García Grau? Sí, ja tocava. Era perquè, bé, sí, efectivament, ell era àmpliament conegut, no només a Benicarló, sinó a tot el territori lingüístic, entre altres coses perquè ell era un membre molt actiu de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, col·laborava, per exemple, amb l'Avui també, i bé, organitzava moltes coses i això, diguem que és un benicarlando molt conegut ja fora de Benicarló. Exacte. I a més tenies una relació en ell, a banda de literària, personal. Què ens pots dir del García Grau més proper? Bé, sí, efectivament, tenia una amistat personal d'ell de molts anys i jo crec que si Benicarló vaig presentar tots els seus llibres, havia escrit també bastant sobre la seva obra i bé, puc dir que ell era una persona molt compromesa amb el seu país o amb el món en general, si volem dir. D'ací el títol del poeta de la dignitat. Ell era una persona que sempre havia, tant en la seva obra com en els seus articles periodístics, havia estat molt preocupat per la dignitat de les persones, de lluitar contra les injustícies i bé, bàsicament és això. Tenia una vessants, imagino que tenia també una cobertura en amistats que es dedicaven a algun grup que a nivell cultural hi haguera confluència. Sí, bé, aquells anys jo coincideixen que jo estic primer estudiant a la universitat i després estic treballant fora de Benicarló, però per lo que m'han contat i que conto en el llibre, una persona molt important i molt influent és Xavier Arín. Xavier Arín se reunia en un grup de joves a casa d'ell i parlaven de poesia, de música i de moltes coses. I aquest grup forma part Manel García Grau. Fa molts anys l'associació Lambor van publicar un llibre de Xavier i ell ho explica precisament, Manel García Grau ho explica en el pròleg del llibre. I així jo també explico una mica com va anar la cosa. Perquè era un grup així que tenia un grup molt interessant, vull dir, i Xavier Arín era un poc el focus, no? Sí. El centre del grupúscul, no? Que es movia allí un poc a casa d'ell. Sí, jo no el vaig tractar molt, però tota la gent que ha tingut un tracte en ell els va marcar profundament. Era una persona molt culta per al jove que era i els va orientar tant en el camp de la literatura, també ens va donar a conèixer la literatura catalana, que llavors era molt difícil potser que t'orientaren a Benicarló o adquirir llibres ja únicament en català, i també en l'àmbit de la música i de moltes altres coses. Hi havia un altre grup, no?, a Benicarló, al voltant de...
Sí, de mossèn Canelles, sí. Això també és una altra persona decisiva en la seva formació, i bé, justament el Juanma Torres, que serà el que presentarà el llibre divendres, també era una persona que formava part d'aquest grup. I amic personal de García Grau. I amic personal de García Grau, i bé, també em va parlar molt, també ja ho sabia jo, però d'esta relació i d'esta influència de Manel ja ho diré al revés, de mossèn Canelles. De mossèn Canelles en Manel García Grau. En Manel García Grau, i també en un grup de joves que crec que també els va... Passem a com has organitzat el llibre, si vols, lo de les etapes vitals o alguna cosa així. Sí, bé, comencem en esta part que ja hem comentat de la seva època de Benicarló. Després va estudiar primer al Col·legi Universitari de Castelló, on coneix a Olga, la seva esposa. Ah, sí? Sí, i té com a companys de curs tota una sèrie de gent que també escriu, com Pasqual Mas, com Adolf Piquer, com Javier Bellón. Després va a València. A València també té companys també que escriuen, com Josep Ballester, Biel Sanzano, Manel Pérez Saldaña, i tenen professors com Lluís Messeguer, Vicent Salvador, Jaume Pérez Montaner, i bé, és tota una generació molt important. És una generació que també, a diferència de la generació anterior, ja reben una formació universitària i filològica. I després ja passo a parlar de la seva etapa de professor, que comença en Godella, en un col·legi privat, i després a Alacant, i finalment al Penyagolosa, a Castelló, on està tota la seva vida com a professor, i a la Universitat Jaume I. Després parlo una mica, faig un estudi de la seva obra, i ja en la part final, diguem que parlo, he titulat El pensament de Manuel García Grau. I sí, he aprofitat el que ha escrit en la premsa, bàsicament la premsa de Benicarló, el dissabte i la veu de Benicarló i algun article sol. No vaig poder accedir. Ell col·laborava també en el Levante de Castellón, en el Mediterrani i en l'Heraldo. Però vaja, en tot el que he pogut aconseguir. El més accessible. Sí, allí es veu una mica la seva manera de pensar, i això bàsicament és el contingut del llibre. I estàvem comentant també el tema de l'última presentació que va fer a Benicarló, l'expressivitat de la mirada que tenia, tot i ja estava malalt, però ell sembla que quan es tractava de llibres i de compartir esta vessant literària, poètica, com que es transformava, se'n sortia del moment vital que estava vivint i tenia com una llum especial a la mirada. Sí, sembla ser que ell va estar lluitant sempre, el temps que va durar la seva malaltia, i bé, hi puc contar-te una anècdota que me la va contar Ramon Guillem, un gran amic seu, que també dissortadament també ha faltat fa poc, que un dia, quan ja se li havia diagnosticat la malaltia, estaven reunits i tal, i Ramon tenia com una al·lèrgia. I Manel estava molt preocupat per l'al·lèrgia de... Per l'al·lèrgia de l'amic. Per l'al·lèrgia de l'amic, no? I ja, quan Ramon va dir, este era Manuel García Grau, no? Que es preocupava més dels altres que d'ell mateixa. Fins i tot, ara recordo la memòria d'una altra anècdota de Pere Duc, que era el propietari de la llibreria Babel a Castelló, que en un article, quan va faltar Manel, en un article, no sé si en el Levante o en el Mediterrani, escrivia que 2 dies abans de faltar es va presentar a la llibreria dient, com està el premi Vicent Marçà i tal, no? Que hi ha un premi, també recordant
a Vicent Marçà, vull dir que això, que fins a l'últim moment ell va estar aquí En actiu. Vaja. Comentàvem també la coberta del llibre, no? Que ha estat molt... és molt representativa del seu caràcter, del seu tarannà, no? Com que la fotografia l'ànima, no? D'alguna manera, i la tonalitat està així sèpia, que no arriba a ser en blanc i negre. Bé, la foto ens la va enviar la seva família i la portada, que jo estic molt content de la portada, que es deu, com totes les portades donada, o la majoria, a Sergi Cambrils, i efectivament jo crec que aquesta portada reflecteix molt bé com era ell, no? La seva simpatia, era una persona molt carinyosa, vull dir que és una cosa que tot el món destaquem quan parlem de Manel. L'afecte. Sí, exacte, és la persona carinyosa, simpàtica, tot això. Què esperes en este llibre? Què esperes? Bé, d'alguna manera ja es diu una contraportada i les paraules finals d'alguna forma és retre-li homenatge i també contribuir a que siga més coneguda la seva figura i conservar la seva memòria. Crec que, potser a Benicarló, el fet que ell no visqués ací, coneixem els cercles culturals, no? Però potser hi ha molta gent que diu Biblioteca Manuel García Grau, i qui era Manuel García Grau? Una mica a veure si també aplegar... Apropar la figura a tothom, no? Perquè hem comptat i seguim comptant perquè la seva paraula segueix viva en un poeta de primer nivell i que es té que reivindicar d'una manera continuada. Sí, i ja vull afegir una cosa, que he dit que ell no vivia ací, no vivia físicament ací, però que sempre estava ací quan feia falta, no? Molt vinculat. Molt vinculat, exactament. I així va portar ell actes de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, quan ell formava part de la directiva. Vull dir que ell... Dinamitzador cultural, un dinamitzador en tots els sentits. El seu poble no l'oblidava mai. Molt bé. Doncs esperem que és així, que si hi ha noves generacions que no el coneixen, que es puguen apropar perquè paga molt la pena. La seva poesia és brillant, és molt compromesa, com es diu també a la sinopsi del llibre, molt compromesa en els drets humans, una poesia reivindicativa i a banda de la reivindicació, vull dir, és que l'escriptura que destil·la és de primer nivell, vull dir, i el que abans diem els dos s'ho mereix, no? Seria la frase s'ho mereix, que siga conegut, reivindicat i que la seva memòria siga conservada i potenciada. Efectivament, i ja m'ha agradat molt això que has dit, que siga conegut a les noves generacions. I a més, també volia, abans me preguntaves una característica de la seva poesia, i jo crec que una característica és la seva fe en el poder de la paraula. Això és una... Això, molt destacat també, molt destacat. I a més és una frase molt ben feta i que li queda com un guant. Doncs moltes gràcies. Divendres, Biblioteca Manuel García Grau, a les 7 de la tarda? No, a les 6. A les 6 de la tarda? Exacte. Que fa segon temps i si plou que ploga molt poquet. Molt poquet. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu.